Hola! Som L'agrupament Escolta i Guia Sense Dormir. els trucs de segon any. Doncs l'any passat vam anar a fer els campaments a l'Alt Empordà, concretament al Parc Natural dels Aiguamolls de l'Empordà, i doncs allà vam estar uns quants dies ajudant-los amb diverses tasques i doncs vam poder aprendre moltes coses sobre la natura, com ajudar, com viure d'una manera doncs, no tan consumista. Bé, doncs el nostre plantejament dels campaments era que volíem fer una ruta en bici, per tant, Doncs és un mitjà de transport que no contamina i doncs, vulguis o no, doncs, tot anava seguint la mateixa línia de tenir cura de l'entorn durant aquests dies i doncs, vam intentar doncs, portar a terme una vida més saludable, ajudar l'entorn i a més no contaminàvem. Vull dir que crec que va ser tot en global que vam contribuir més doncs, a fer que tot fos més sostenible. per exemple, el que fèiem cada matí era ens despertàvem molt d'hora i anàvem amb el responsable d'allà al parc natural i bé, amb diferents eines el que fèiem era passar pels camins i anàvem doncs, traient totes les herbes que molestaven. Vam haver de recollir tota la palla que estava per un terreny, sí, per al camp, i donar-los de menjar a les vaques. A més, vam utilitzar les bicicletes per fer un camí que... Sí, era una via verda i el que havíem d'anar fent era anar apuntant on estava millor, on estava ben senyalitzat, on no, per després el següent grup que vingués aquí sigui ja ho anés a arreglar pels cartells i tot això. En primer lloc, coneixements, perquè el senyor Josep, que d'aquí... Era el responsable del parc natural. Doncs bé, ens va fer una petita excursió on ens va mostrar les diferents espècies d'aus que hi habitaven. I sempre ens ensenyava com funciona un parc natural, les diferents funcions que hi ha dins. Ens va fer pujar en una torre d'aquelles per observar en binocular. Ens va explicar a tot el tema dels aiguamolls de l'Empordà, la recuperació i tot això, i crec que ens van ajudar també a entendre la feina que estaven fent allà. I a mi em va semblar bastant important perquè el fet de conèixer el per què estàs ajudant allà i de què serveix. I a més doncs, ens va facilitar un espai per dormir i per poder cuinar, i els lavabos, les dutxes. Bueno, jo crec que t'enriqueix com a persona perquè vas allà, sí, ajudes, però que a més també estàs posant el teu granet de sorra per fer una mica que no destrossem aquest món que estem fent tots i, no sé, crec que vulguis o no marxes amb més bon gust perquè vulguis o no has contribuït a fer una mica d'aquest món una mica millor. I hi ha molta feina també manual i que també és una cosa que s'hauria de recuperar, aquestes feines més de camp, aquestes feines I promoure-ho més perquè tu el dia a dia quan vas a la universitat o així no et dediques a treure palla o a arreglar un camí, en canvi doncs, tens l'oportunitat de contribuir a la societat a fer una cosa que tu normalment no faries. I jo crec que com a experiència personal és una que et fa recapacitar i reflexionar sobre que hauríem d'ajudar en general més i t'aporten moltes coses que al dia a dia no trobes. Sí, o sigui, no que sigui una cosa... El simple fet de fer servei hauria de ser més una quotidianitat i no fer-ho en un moment concret per adonar-te que això, que ajudar desinteressadament a les persones et pot aportar molts trets positius a tu com a persona i que et pot fer créixer, que no simplement és anar a ajudar un dia, sinó que aquests hàbits els pots incorporar també al teu dia a dia.